vida, no? Per la dreta, per l'esquerra, per la dreta no, per l'esquerra. Collons. És una vida, no? Vale. Vale. ¿Ah? Sí. És la primera que dispara en 0.30. Sí. Ha creuat algú? A l'esquerra n'hi havia là. Que estan tots a la C2, no? Ah? No, ja. Mira, ja en veig un allà. Allà davant n'hi ha un. Aquí. Aquí n'hi ha un, just entrant a l'esquerra. No sé. Darrere el xeto a l'esquerra. Vale, s'ha mogut. Perdó? Està mort? Rojo! Perdó. A la dreta n'hi ha un m'ha disparat, me sembla. Vale, n'hi ha una a l'esquerra, darrere d'aquest seto. Ni de conya, però. Alerta. Hi ha en Francisco, el que no arriba. Davant, darrere el Xarvit.
Perquè no arriben les bales aquí. Sí, darrere del muro. Alerta, eh? Agarra el objeto que tengo ya. Era a ti, ¿eh? Ya. Yo rojo. Ay. No el veig, no el veig. Tenim gent a l'esquerra, eh? Deu estar darrere els fetos que deuen estar per aquí. Crec que hi ha en Francisco darrere la paret. Sí. Vale. Veig moviment, darrere 27. Crec que és nostre, nostre. És nostre, en Joel. És en Joel, mort. El tercer tio m'ha deixat disparar. Yo no quiero tener un